Els jardins de Can Casadellà, una masia situada al carrer de la Cisa, van ser l'escenari per a inaugurar el passat dissabte 2 de juny el 41è Festival de Música del Maresme. Aquest programa de concerts se celebra a diversos indrets de Premià de Dalt, amb un total de 5 concerts fins al 29 de setembre, organitzats pel Consell Promúsica i l'Ajuntament amb la col·laboració de l'Escola Municipal de Música. Aquesta és una aposta clara per promoure la música, un element clau en la nostra cultura i també en el nostre dia a dia. És la primera vegada, ha sigut una casualitat, m'agrada molt la música i m'han dit que vingués, que feien un festival de música amb un paratge molt maco i he vingut i m'està encantant, el lloc és molt interessant. L'actuació inicial va ser a càrrec d'Anton Serra a la flauta travessera i d'en Jordi Ribell amb un clavecí, que van interpretar sonates de Bach. Anton Serra és probablement el flautista amb una activitat més intensa en el món de la música de cambra a Catalunya i amb una notable projecció internacional, especialment a Itàlia. Té el seu propi grup de cambra, Clàssic Barcelona, i la seva orquestra de cambra, Germans Pla. En Jordi Ribell, per la seva banda, ha estudiat flauta dolça, piano, viola, clavicèmbal, composició i direcció de cursal, entre d'altres coses, al Conservatori Superior de Música de Barcelona. Ha realitzat nombrosos concerts arreu de Catalunya, Estat espanyol, França i Itàlia, amb orquestres com l'Orquestra de Cambra de l'Empordà i Rosselló, l'Orquestra de Cambra de París, la Camerata Mediterrània o la Camerata Àurica. Bueno, em sembla una oportunitat per escoltar música en directe que està molt bé, sobretot clàssica i antiga, i crec que és això per la gent del poble i per la societat en general, doncs aquestes coses són molt importants. El resultat va ser extraordinari i el públic va retornar amb aplaudiments al bon treball realitzat pels artistes. Una bona manera de començar un festival que, el dissabte 16 de juny, estrenarà un nou escenari que obre les portes per primera vegada per acollir un concert, la Masia de Can Coromina, a la Riera de Sant Pere.